Bon dia, senyor Tormàs. Com ha dormit? M'imagino que no gaire bé. Sigui com sigui, avui és dilluns i cal posar-se a treballar. Senyor Tormàs, vostè ahir va aprendre una dura però valuosa lliçó. Els catalans no som tontos, com vostè creia. Miri aquesta imatge. De cada 10 catalans amb dret a votar, només 2 van votar el seu partit. Encara que vostè no s'ho pugui creure, el que ha passat és totalment normal. Els catalans no som tontos, senyor Mas. Vostè pensava que l'estimació que molts tenim pel nostre país ens faria caure en el seu parany mesiànic, però no. Els que estimem el nostre país no podem fer pinya amb un president que tanca centres d'atenció primària mentre nomena assessors amb sous milionaris. Els que estimem el nostre país no podem fer pinya amb un president que tolera i empara la violència policial contra els seus ciutadans. Els que estimem aquest país, senyor Tormàs, no ens deixem enganyar pels mitjans de comunicació subvencionats amb els diners que vostè li treu als mestres dels nostres fills. Ho ha vist, senyor Tormàs? Ni tota la manipulació de l'avantguàrdia, ni els vergonyosos silencis de RAC1, ni la censura descarada de TV3 li han servit per enganyar els catalans. Avui, els 2 partits que han governat Catalunya durant els últims 30 anys, CiU i PSC, amb prou feines arriben al 45% dels vots. I parlant de partits de govern, vagis preparant, senyor Tormàs, per una comissió d'investigació sobre els escàndols de sanitat. No permetrem, de cap de les maneres, que Esquerra Republicana de Catalunya s'oblidi del tema. No pararem fins que es reobri la comissió d'investigació sobre sanitat que vostè va tancar. Xavier Crespo, Ramon Bagó, Carles Manté, Josep Prat i tants altres hauran de donar explicacions al Parlament dels gravíssims escàndols sanitaris que protagonitzen. Ja n'hi ha prou d'amagar-se, senyor Mas. Vostè i el seu partit han triat castigar milers de famílies al nostre país amb mesures injustes i el poble li ha fet pagar. Vostè i el seu partit han triat vendre l'aigua del Ter i del Llobregat a empreses estrangeres i el país li ha fet pagar. Vostè i el seu partit han triat posar el diputat Xavier Crespo a les llistes electorals, tot i estar implicat en gravíssims escàndols sanitaris, i el poble li ha fet pagar. Senyor Mas, tinc males notícies per vostè. La patacada que vostè i el seu partit es van donar ahir només és el principi. El poble ha passat a l'acció. Mentre vostè li donava 9 milions d'euros a l'avantguàrdia i a RAC1, desenes de milers de ciutadans ens vam unir per denunciar les injustícies del seu govern. Cada matí, quan vostè sortia per la seva ràdio a lloar la seva figura, milers de ciutadans a les xarxes socials destapaven totes i cada una de les mentides. Cada cop que un columnista de l'avantguàrdia li escrivia una hagiografia, 3.000 persones compartien a Facebook com persones properes al seu partit s'han fet rics gràcies a la sanitat pública. Mentre que TV3 parlaven de l'huracà Sandy, la PA aturava desnonaments tot i les agressions i la violència de la policia de Felip Puig. Senyor Tormàs, com li deia, tinc males notícies per vostè i per qualsevol diputat de qualsevol partit que pensi que el poble no l'està observant atentament. Vostè pot comprar mitjans de comunicació, però mai podrà comprar la xarxa, mai podrà comprar les persones. Els ciutadans de Catalunya no ens agrada que ens menteixin, que ens manipulin, que ens piquin als carrers, que ens treguin els ulls. No ens agrada que ens robin la sanitat, que venguin els nostres rius i que acomiadin els nostres metges i els mestres dels nostres fills. Als catalans no ens agrada que CiU faci veure que es baralla amb el PP, a la vegada que pacta amb ells la majoria de lleis que esclafen els drets dels treballadors. Cada cop som més els que tenim clar que CiU és el mateix que PP. Els resultats d'ahir, senyor Mas, són un desastre per vostè. No només per la pèrdua d'escons que han provocat, sinó per la que provocaran. Perquè després d'aquest resultat electoral, el 80% del poble que ahir no va confiar en vostè encara tenim més força avui. Prepari, senyor Tormàs. L'estarem vigilant. Denunciarem tota la corrupció. Denunciarem cada empresari proper al seu partit que es vulgui aprofitar del nostre poble. Compartirem cada foto d'agressions policials fins que ens facin mal els dits. Treballarem com mai per destapar totes i cada una de les mentides seves i del seu govern. Ahir, el poble va aturar la seva màquina de retallar. Avui comença la batalla per fer-la tirar enrere. I pot estar segur, senyor Tormàs,
que ho aconseguirem. Ho aconseguirem perquè cada dia som més els que volem una Catalunya neta i justa. Ho aconseguirem, senyor Artur Mas, perquè ja no tenim por i perquè sabem que la nostra lluita, la nostra feina als carrers i a les xarxes socials funciona. Hem passat moltes hores fent pancartes amb les nostres mans. Hem passat moltes tardes al carrer manifestant-nos. Hem passat moltes nits dormint als terres dels CAPs que vostè ha tancat i hem passat hores i hores davant l'ordinador compartint informació per desmuntar les seves mentides, senyor president. I finalment s'ha donat la seva primera gran patacada. Pot estar segur, senyor Mas, que això només és el principi. La nostra moral està molt i molt alta. Prepari's, senyor Artur Mas. Som majoria, tenim raó i estem molt i molt contents.